sense sonrises de Bombay. Jaume, moltes gràcies. Fer un llibre bo és una gran cosa, perquè els llibres queden. I perquè la gent que llegeix llibres, bons llibres, és bona gent. El Francesc llegeix això de la solapa de Barcelona, el 68, bona collita. Ha fet alguns bons projectes fotogràfics a diversos països del món, a Bolívia, a Varanasi, a Senegal. Va fer reportatges a Vietnam, Camboya, Laos, Xina, al Mekong. Va guanyar una beca al concurs Fotopress l'any 2003. En el 2005 va anar a Bombai, del 2007 a 2008 va anar a Pakistan. Jo vaig arribar a Bombai i volia fer un reportatge més genèric de la ciutat, no? I llavors, a poc a poc els dies anaven passant, jo anava deambulant per la ciutat i al final només em va quedar davant meu la misèria que hi havia, no? No podia veure altra cosa, no? I llavors vaig començar a intentar fer fotos de denúncia del que estava passant, no? El que estava veient. Va sortir sobre, una mica sobre la indignació i la ràbia que sentia, eh? Són fotos fetes bastant sobre un descontent, no? De les coses que veia. Llavors, Bombai, per una banda, està molt mitificada a través dels pel·lícules de Bollywood i així, i per l'altra banda també està molt denostada, no? Diguem, és una ciutat que està amb una misèria impressionant, no? Jo penso que té una mica de tot, no? La primera vegada que vaig anar a Bombai vaig amb la meva companya, amb la Laura, i quan vam sortir d'aquella ciutat ens va semblar una ciutat molt viva, molt interessant, no? I una ciutat magnífica per fer-hi fotos, no? I llavors, això va ser el primer que em va cridar l'atenció a Bombai, no va ser ni la misèria, ni... això va ser a posteriori, no? Llavors, això va ser el primer que em va cridar. Llavors, amb la Laura vam comentar, home, és una ciutat molt interessant perquè fotos podia tornar-hi, no? I llavors, el 2005 vaig decidir tornar-hi un mes i estar-hi un mes sencer allà fent fotos, no? I... simplement la motivació a mi sempre és pels ulls, no? Entra, no? Si una cosa m'agrada hi vaig i ja està. En principi el que faig és caminar molt i voltar molt per la ciutat, no? I llavors preguntar molt a la gent, no? A quines zones puc anar, a quines zones són més interessants, i sobretot parlar molt amb la gent que m'informi d'on puc anar, no? I llavors els llocs on veig que hi ha possibilitats, doncs hi torno diverses vegades, no? Si estic fent fotos de nens que viuen al costat de l'estació, doncs intento parlar amb ells i anar-hi diverses vegades, no? I tenir una mica més de contacte, no? I altres fotos simplement robades, no? Anar deambulant molt, caminar molt i anar caçant fotos, no? Mm-hmm. Llavors el que vaig a buscar és buscar fotos concretes que expliquin històries concretes cada foto. Després amb l'edició i això intento que el reportatge tingui una coherència. D'entrada faig blanc i negre perquè és molt més senzill realitzar els reportatges, no? Eliminant el color ja tens moltes més possibilitats de treballar amb moltes més hores de llum, t'oblides tot el que és el color i et centres amb la imatge, no? amb l'expressió, no? Tot queda molt més concentrat. Després el panoràmic va ser una vegada vaig amb un company que tenia la càmera i va ser un amor a primera vista. Vaig a aquella càmera i vaig dir, vull aquesta càmera. No? I simplement m'ofereix moltes possibilitats, no? A l'hora de... les fotos panoràmiques tenen una lectura molt diferent d'una foto que no és panoràmica, no? Tens un recorregut visual, t'entretens més a la foto, no? Pots explicar moltes més històries amb una sola foto, no? El que em va sobtar molt de les imatges, de les fotografies del Francesc, és que a mi personalment almenys la idea, la concepció fotogràfica, la memòria fotogràfica, les fotografies que guardava jo a la memòria d'aquell primer viatge a la Índia i d'aquell primer viatge a Bombai que em va impactar, eren exactes aquestes fotografies.